Unes 10.000 persones participen en l'inici de la Marxa de la Llibertat, una caminada que ha sortit des de la plaça 1 d'Octubre de Vic en direcció a Barcelona. Es commemora la memòria del president Lluís Companys en el dia que es complien 79 anys del seu afusellament per les tropes franquistes. Desenes de persones s'asseuen davant dels jutjats de Vic com a protesta per la sentència del Tribunal Suprem per al referèndum de l'1 d'octubre. La patata del Bufet torna a ser la gran protagonista del municipi d'Orís amb la celebració de la 25a edició del mercat d'aquest producte. Unes 10.000 persones, segons la Guàrdia Urbana, han sortit aquest dimecres a les 8 del matí des de la plaça 1 d'Octubre de Vic en direcció a Barcelona, per la C-17, flanquejades per una desena de tractors i diversos motards en l'inici de la Marxa de la Llibertat. L'objectiu de la majoria dels participants és arribar caminant a la capital de Catalunya el proper divendres, però el recorregut es fa per etapes i en aquesta primera es farà nit a la Garriga. És a dir, amb moltes ganes, perquè en el fons el que hem de demostrar és que el poble continua movent-se, que continua d'una manera molt pacífica, això sí, pacífica, queixant-se per aquesta sentència tan infame que ens han fet i que, a part de tancar doncs, el nostre govern a la presó molts anys, a més ens estan enviant un missatge de que hem d'estar callats, quiets i no puguem ni parlar sobre el que volem sobre el nostre país. Llavors, tot allò que es faci, nosaltres hi hem de ser-hi i, evidentment, els alcaldes també. Un trosset petit, simbòlicament, però em fa molta il·lusió acompanyar a gent de la meva edat, que és més caminadora, i a gent jove, i a gent de tota mena de gent que volem fer aquesta marxa per demostrar la nostra voluntat de tenir un país que no tingui gent a la presó per voler això mateix, ser ells mateixos. Doncs el mateix que fan la majoria de ciutadans i ciutadanes d'aquest país, que batallem per la llibertat i entenem que no podem viure en un estat repressor i més després de veure aquesta venjança fastigosíssima que hi ha hagut de l'estat espanyol, dels tres poders, en definitiva, de l'estatus quo respecte als nostres companys empresonats. Els participants, en un to festiu i reivindicatiu, han volgut fer palesa la indignació per una sentència de l'1 d'octubre que consideren injusta i desproporcionada. Una cosa és que no sé bé què dir-te. Impressionant. Sempre ho deia que els farien pagar el que els havia fet. Ara sap molt greu. Per això som aquí. Una etapa fonamental de Catalunya. Un aplaudiment molt fort per l'organització. Molt crítica, però que ens ha tocat viure a nosaltres, com els meus pares i avis van haver de viure a la Guerra Civil. Doncs ara ens toca a nosaltres. Estem en una mena de guerra que no hi ha trets, però bé, alguns n'hi ha, no? De boles. Però que ens toca a nosaltres defensar-ho, si no, malament. Abans de la sortida, en un petit escenari, alguns dels familiars dels presos independentistes han rebut l'escalf dels participants en la caminada. És el que dona força i el que ens connecta amb la nostra realitat, amb la realitat del país, no? Perquè després d'una sentència que està clar que no ha volgut veure en absolut ni què va passar ni què passa aquí, doncs connectar-nos amb la realitat doncs, és el que realment et dona força, t'il·lusiona i et fa agafar pues, això, molta esperança. La marxa ha fet una aturada a Centelles per dinar i a partir de 2:45 de la tarda ha seguit el seu camí per la C-17 passant per Aiguafreda, Tagamanent, el Figaró i arribant per últim a la Garriga. Aquesta és una de les 5 marxes que han estat organitzades per l'Assemblea Nacional Catalana com una acció de resposta a la sentència de l'1 d'octubre. Enmig de l'excepcionalitat del moment que es viu aquests dies arreu de Catalunya, la ciutat de Vic ha fet un parèntesi aquest dimarts per commemorar la memòria del president Lluís Companys en el dia que es complien 79 anys del seu afusellament per les tropes franquistes. L'acte es va dur a terme a la plaça que porta el nom del que fou el primer president del Parlament de Catalunya i que es va convertir en l'únic president de govern elegit democràticament que va morir executat a l'estat espanyol.
No hi ha ningú digne de substituir l'alta i històrica figura del president traspassat. És per aquesta raó, per aquesta raó única d'inferioritat i de petitesa, que sento ara un gran acaparament. Ara bé, davant els vostres vots, jo estic disposat a afrontar totes les responsabilitats futures i per a fer-ho demano el respecte de tothom i la col·laboració dels elements republicans i catalanistes. L'acte va consistir en una lectura de textos combinats amb música en directe, sota la mirada de regidors de l'Ajuntament de la ciutat, acompanyats per representants d'entitats, partits independentistes i sindicats tant de Vic com de la comarca d'Osona. Escolta, mai ningú no m'ha dit res de tu, ni si morires entre vent desfermat, si et besà el sol el cos romput, més compassiu que els homes, o et mossegaren dents d'una alba freda, amb aigualers de plors. Però una antiga veu dins meu murmura, sempre gelada l'alba de la mort. El sol s'avergonyeix quan cacen l'home i fuig davant de l'odi mesurat. El discurs que va presentar Companys al Parlament el dia 5 de gener de 1934, el programa del seu primer govern, també va ser protagonista durant la vetllada. El govern afirma que mantindrà d'una manera estricta el laïcisme. No vol dir això agressivitat ni odi a cap religió, sigui la que sigui. Totes respectables i davant nostra totes respectuoses, però mentre acatin i se sotmetin a les lleis fonamentals que ha dictat la República. Per la defensa dels drets de Catalunya i per la defensa de la República Democràtica i Parlamentària que tant estimem, estem disposats a donar la vida i, si és necessari, la defensarem amb les armes a la mà. L'homenatge a Lluís Companys va concloure amb una entrega floral a l'escultura que commemora l'expresident, afusellat el 15 d'octubre del 1940. Les reaccions a la sentència del Tribunal Suprem pel procés continuen. El dimarts, l'ANC i Òmnium Cultural van convocar diverses segudes davant de les delegacions que el govern espanyol té a Catalunya. En el cas de Vic, es va fer davant dels jutjats a les 7 de la tarda. L'escenari es va instal·lar al nou parc de l'Hospital de la Santa Creu. En l'acte hi va participar el cantant de la iaia, Ernest Cruzats, i diferents voluntaris van llegir les cartes que els presos i preses polítiques han fet arribar des de la presó. A mesura que es va anar fent fosc i per acompanyar la música, els concentrats, tots asseguts a terra, van anar encenent les espelmes. Surt aigua de la font gelada, tants anys sense caure, és fresca i clara, un cel de llum. Acosta la mà i deixa'm caure, omple't la cara, que són llàgrimes blanques de plors de pescar. Gràcies, Maia. Els diumenges dies 6, 13, 20 i 27 d'octubre, la patata del bufet torna a ser la gran protagonista d'Orís, amb la celebració de la 25a edició del mercat d'aquest producte, que s'ha convertit en tot un referent del territori a nivell gastronòmic. Les noces de plata d'aquest certamen no s'han pogut celebrar amb una bona temporada per aquesta varietat de la patata, amb una sequera que ha provocat la meitat de la collita habitual. Tot i això, la manca de precipitacions no ha afectat ni a la mida ni tampoc a la qualitat de la patata del bufet. Aquest segon cap de setmana de mercat, la veritat és que està funcionant molt bé, tenim una notable afluència de visitants. És veritat que el temps també ens acompanya, però sobretot agrair a la gent que venen a comprar patates al bufet, aquest producte de proximitat que conreen aquesta associació de productors. Aquests 25 anys ens permeten fer un balanç molt positiu, sobretot perquè s'ha consolidat una fira que és de referència i que ha sabut mantenir la seva autenticitat. Estem molt satisfets de
de com va el mercat. Tot i que no ha sigut un any especialment bo per les patates perquè va fer moltíssima calor i la collita no ha sigut lo suficientment bona que hauria d'haver estat, que hauríem volgut, però la veritat és que estem molt contents de com s'ha desenvolupat el mercat i de com ha anat fins ara. La varietat de la patata del bufet és autòctona, poc productiva i no gaire atractiva a simple vista, però d'una textura, sabor i cremositat excepcionals que la converteixen en un producte d'alta qualitat gastronòmica i a la vegada apte tant per als plats més senzills com per als més refinats. L'única parada que fem és ara pel mercat de la patata. Plantem les patates del bufet i les venem aquí a la fira i llavors la meva mare sempre havia fet melmelades i ratafia i bueno, per tenir un complement més per la fira, doncs portem les melmelades i la ratafia que fa la meva mare. I després doncs també tenim, com que tenim vaques, també fem mató i són els productes que tenim. Durant els 4 caps de setmana que dura el mercat, també hi haurà activitats paral·leles, com la visita guiada a l'església i al castell d'Urís. Les activitats d'aquest cap de setmana, la trobada de poetes doncs, ha funcionat molt bé, amb l'homenatge amb en Josep Crivellers, que ens va deixar malauradament el mes d'agost, i doncs això, una 25ena de persones han fet homenatge al nostre amic i veí Josep, i també una novetat aquest any, que és la visita guiada al castell d'Urís, que també ha funcionat molt bé. La veritat, ha complert les expectatives, 120 persones han fet aquesta visita guiada al castell d'Urís i a l'església parroquial de Sant Genís. El mercat de la patata del bufet tancarà les seves portes el diumenge dia 27 d'octubre amb un concert del grup gospel d'Urís i la celebració de la Gran Castanyada. Avui hem vingut a la plaça Josep Espona d'Hostalets de Balenyà, que aquí és on es farà aquest proper dia 20 d'octubre, el diumenge, la mostra de la Fira de Teca Sana, que ja fa molts anys que s'està fent, aquest any es fa la 6ª edició, i avui hem vingut a parlar amb en Sebastià Martí, que és membre de l'organització d'aquesta fira, perquè ens expliqui una mica quina és la temàtica d'aquest any i què trobarem aquest any a la mostra Teca Sana. Sebastià Martí, gràcies per acollir-nos aquí, a la plaça. 6ª mostra de la Fira Teca Sana, una fira ja consolidada, no?, amb tants anys? Bé, no es consolida mai prou, perquè el poble és petit, ens agradaria també pues, que els pobles del voltant també vinguessin, perquè és una oportunitat per aprendre coses i per passar-s'ho bé. És una diada pensada per famílies, per pares, mares, nens, tots, iaies, esteu tots convidats, i que vegin una mica com va el tema de l'alimentació. Cada any gireu entorn a una temàtica. Aquest any quina és la temàtica? La temàtica d'aquest any és la llet i els derivats làctics i els seus riscos beneficis per la salut, no? Si ha de ser un element o ha de ser un complement de la dieta. Abans em comentaves que hi haurà algunes novetats. Quines seran aquestes aquest any? Bé, aquest any la temàtica ens dona joc una mica per entrar al tema mediambiental i tema de salut pública. Fins ara, les anteriors edicions, havíem parlat de temes d'alimentació que portaven problemes de salut concrets. Ara, aquest any, amb el tema de la llet i de la carn, que segurament farem l'any que ve, tractarem els temes d'alimentació que ja no afecten només a la salut individual de la persona, sinó que també influeixen en la salut de la resta de les persones i a la salut dels animals i de la natura, del medi natural que ens envolta i que també forma part, diguéssim, d'aquest planeta. Em comentaves també que la fira es fa justament enmig de la Setmana Bio, no? Sí, del 19 al 27, el Consell Català de la Producció Agrària Ecològica té la Setmana Bio, programa la Setmana Bio, en la qual hi ha tota una sèrie d'actes per promocionar precisament el producte ecològic. Llavors nosaltres serem a la fira, perquè a part de mostra d'alimentació per la salut també hi ha el que és la fira, que hi ha una sèrie de productors que posaran els seus estants precisament aquí i ens oferiran, diguéssim, els seus productes per tal de
de que la gent els conegui, conegui els seus beneficis i els, diguéssim, una mica hi puguin tastar, la gent pugui tastar i pugui interaccionar amb tot aquest consum, diguéssim, paral·lel, que a poc a poc van entrar en els supermercats, per exemple, i que estaria bé doncs, que tots tinguéssim una idea una mica més àmplia de lo que és el producte, no només en si, allò que agafem i consumim, sinó tot el que comporta. Hi ha durant el dia diferents xerrades, taules rodones, la del matí, per exemple, és una xerrada sobre els làctics. Aquestes xerrades, em comentaves que es faran allà dins del centre cultural. L'espai cultural, sí, perquè allà hi tenim el canó, per si algú vol fer servir per projectar algun material de suport a les xerrades i tot això, però bàsicament perquè també és un espai més tancadet i aquí hi ha molt bullici. Quan normalment comencen a venir els nens i tot això, això és bastant bullici, ara sentim el tren també, vol dir que el millor és posar-los allà dins. Aquestes xerrades i taules rodones, quins les faran? Mira, la xerrada del dematí la farà en Josep Maria Villagrassa, és un senyor naturòpata de podem dir, de tota la vida, és un dels primers que va començar a parlar d'aquestes coses i que ens l'hem apadrinat una mica, amb el seu permís, perquè ell havia estat molt de temps vivint i estiuejant aquí al poble. I bé, amb la coneixença que ell té en el poble, doncs va dir, doncs mira, vindré a fer-vos la xerrada, és un senyor que sap molt i val la pena aprofitar-lo. Ens introduirà una mica en els beneficis o perjudicis que pot tenir la llet segons com la prenem, segons com es produeixi una mica, no? I segons com es consumeixi també. I llavors la taula rodona de la tarda es fa just abans d'un berenar que es farà a base de productes que no són làctics, o sigui que també existeixen els berenars sense llets ni iogurts, no? Sí, de fet, la ingesta de llet, diguéssim, és cosa de fa 3.000 anys, quan l'home fa molt més que existeix. Per tant, quan érem caçadors-recol·lectors no hi havia llet por ahí, sinó que va ser a partir de la domesticació, diguéssim, dels primers animals salvatges, no? A partir del neolític endavant, doncs que es va començar el consum de llet. Per tant, abans ja es menjava sense llet i ara hi ha tota una corrent i hi ha moltes cultures fora de la nostra occidental, que és de llet per formació, per naixement, hi ha moltes altres cultures més antigues que no fan servir la llet. Per tant, tot això és el que sabrem aquest diumenge. Exacte, una mica és això, veure altres maneres de fer, altres maneres de menjar, altres punts de vista, una mica que tot això serveixi perquè la gent prengui consciència, si més no, del que està fent, que sàpiga per què ho fa o que està, diguéssim, contribuint a que passi. No? Un exemple, doncs ara fa poc, no? Doncs el tema dels plàstics, doncs bueno, ens posicionem, hi ha molta gent que comença a posicionar amb el tema dels plàstics, doncs bueno, anem a parlar de la llet, aviam com ens posicionem i així aviam si a poc a poc ens anem fent conscients del que estem fent i l'impacte que produïm. També hi haurà per totes les famílies una gimcana familiar sobre els làctics. Aquesta gimcana, em comentaves que estarà aquí baix, i a les terrasses, com serà aquesta gimcana? Perquè no me l'imagino. Bé, aviam, una mica, en aquests tres espais que tenim aquí, mirarem de fer un recorregut per la història del consum de la llet, perquè els nens, això des de la vivència, des del joc, aprenguin o tinguin consciència una mica també ells de per què estan prenent llet o per què no prenen llet o quina cosa podria prendre en lloc de llet, no? Llavors, per ells hi ha uns tallers a primera hora per esmorzar, en els quals hi posarem unes creperes, l'any passat va funcionar molt bé, un taller de creps, ells es fan el seu esmorzar a base de creps i llavors hi haurà uns liquats vegetals. I finalment a la tarda doncs, hi haurà jocs de tota la vida doncs, perquè puguin jugar pares, nens, mares, qui vulgui. De fet, als nens sempre se'ls hi queden més els conceptes no? Quan juguen, no pas sí, asseure's sí. I escoltar alguna cosa. Sí, sí. En el joc hi ha l'aprenentatge en els nens, està clar. Doncs, Sebastià, només convidar a tothom que vingui aquest diumenge 20 d'octubre, no? Aquí a la Mostra Teca Sana, aquest any la llet, l'any que ve la carn. No s'acaben els temes, no?, per tractar a la mostra? No, jo crec que l'alimentació és la base de la vida i en aquest aspecte sempre hi ha coses a dir, sempre coses van descobrint noves, no?, i que creiem que és prou interessant com per tornar-ho a fer l'any que ve. Doncs moltes gràcies, ens veiem aquest diumenge. Bueno, us esperem a tots, moltes gràcies. Doncs aquí els convidem a anar aquest diumenge, dia 20 d'octubre, aquí a la Mostra de la Fira de Teca Sana, aquesta sisena edició parlant aquest any dels làctics.